e retarda l'obertura de la ciutat de justícia de Gandia. Troben restes de metall en el menjar del col·legi José Pedros de Piles. L'obertura de la ciutat de justícia de Gandia es retarda. El motiu, segons ha pogut saber Ràdio Gandia Ser, són les filtracions d'aigua produïdes per les pluges del mes d'octubre. En concret, aquestes filtracions s'han detectat especialment en la coberta i els patis interiors de l'edifici. Filtracions que també estan tardant en reparar-se per l'empresa constructora, perquè després de la dana, de la qual avui es compleix un mes, els esforços de la conselleria s'han centrat en recuperar infraestructures judicials de les localitats afectades. El més probable és que l'edifici no estigui operatiu fins el mes vinent de gener. El passat dimecres es detectaven restes de metall en el menjar servit en el menjador del col·legi José Pedros de Piles. Pel que sembla, segons ha pogut saber Ràdio Gandia Ser, la contaminació es va produir en el segon pla del menú, una pizza. Segons denuncien els pares, diversos xiquets van arribar a ingerir estos plats en els quals van detectar aquestes restes diminutes de metall. Va ser en aquest moment quan es van retirar i des del centre es van posar en contacte amb l'empresa de càtering, Safra Safor, i Salut Pública per a iniciar una investigació. Ni des de l'empresa ni el col·legi han volgut fer declaracions. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports. Arriba un nou cap de setmana i amb ell un dels esdeveniments més importants i esperats per a tot l'esport de Gandia. Es tracta de la 46a edició de la Gala de l'Esport. Demà, a partir de les 20 hores, el Teatre Serrano, la capital de la Safor, reconeixerà el talent i la constància de 39 clubs i més d'un centenar d'esportistes. A més, també arribaran els guardons a millor trajectòria de la temporada, millor empresa col·laboradora al tècnic de l'any i també el Premi Damià Català, que va per a la persona o entitat que ha realitzat aportacions significatives per a l'esport local. A més, enguany hi haurà una novetat amb el Premi a la Superació, que posarà en valor històries de superació personal. Com sempre, la nit acabarà amb els millors esportistes del 2024, el guardó, sense dubte, més esperat de la gala. Una gala que estarà conduïda pel company Xavi Blasco, també per Marina Vallès, i que, per cert, podran veure en rigorós directe a través de les càmeres de Telesafor. Un dels events més importants que tenim a la nostra ciutat per a, com dic, per als esportistes, una cita anual que rendís homenatge a l'esforç, a la dedicació, al mèrit esportiu dels nostres esportistes, als nostres clubs i als nostres equips d'esports. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.